Hola, què tal? Venim del poble d'Alfafar i en aquests moments ens trobem en la part de darrere del cementeri, on hi ha un pàrquing, i volem accedir a la zona esportiva d'esta part de Massanassa que ens trobem enfront. Arribem i ens trobem que tenim poca il·luminació, però el més important és que no tenim cap pas de vianants per a poder creuar a la zona esportiva de la que us estem parlant. Precisament fa uns minuts acabem de veure un xaval creuar corrents, ficant-se en perill, evidentment, per a dur una motxilla pensant que estava accedint o volia accedir a aquesta zona a la que nosaltres us estem indicant. Bé, com us diguem, en aquesta part no hi ha cap pas de vianants i anem a veure si cap a l'esquerra pareix que hi ha una vorera i anem a veure si des d'esta vorera hi ha alguna altra eixida que es doni accés a algun pas de vianants. Com veieu, està també molt poc il·luminada i gràcies que, bueno, gràcies, que hi ha molt de trànsit i les llums dels vehicles ens estan il·luminant, així com les llums que estem veient ja de l'IKEA. Bé, sí que està asfaltat, sí que és una vorera, evident, dona la idea de que ha d'haver algun accés, perquè sí que està habilitat per als vianants. Anem a seguir i anem a veure si al final d'esta vorera ens trobem algun pas de vianants. Bé, de moment no hi ha cap pas de vianants. No hi ha. És evident que el que ens alcança a la vista no hi ha cap pas de vianants. Bé, pensem que això és un poc d'abandonament per part dels dos ajuntaments, tant d'Alfafar com de Massanassa, que no han pensat en que aquesta és una zona d'Alfafar d'accés molt ràpid a la zona esportiva que estem dient de Massanassa i a la zona comercial, i que no han pensat en l'accessibilitat per als vianants.